No ho sabies? No ho havies sentit? Déu, el nostre Creador, té cura de nosaltres. No ho sabies? No ho havies sentit? Jesús, el nostre Senyor, camina amb nosaltres. No ho sabies? No ho havies sentit? L'Esperit Sant viu en nosaltres, en la pau i en el perill. Déu està amb nosaltres. En el dolor i el riure, Déu està amb nosaltres. Avui i demà, Déu està amb nosaltres. Déu sempre està amb nosaltres, en justícia i en amor. Amén. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. Em fa descansar en prats deliciosos, em mena el repòs vora l'aigua i allí em retorna. Em guia per camins segurs per amor del seu nom. Ni que passi per la vall tenebrosa, no tinc por de cap mal. Tu, Senyor, ets vora meu. La teva vara i el teu bastó em donen confiança. Davant meu pares taula tu mateix enfront dels enemics. M'has ungit el cap amb perfums i omples de vessar la meva copa. Ben cert, tota la vida m'acompanya en la teva bondat i el teu amor, i viuré anys i més anys a la casa del Senyor. Thank you.
En un altre temps éreu tenebres, però ara que esteu en el Senyor, sou llum. Viviu com a fills de la llum, perquè els fruits de la llum són bondat, justícia i veritat. Sapigueu reconèixer el que és agradable al Senyor i no col·laboreu en les obres estèrils dels qui són tenebra. Més aviat, denuncieu-les. Tot el que fan d'amagat fins fa vergonya de dir-ho, però quan la llum ho denuncia, tot queda en evidència, ja que les coses evidents són lluminoses. Per això diem, aixeca't, tu que dorms, ressuscita d'entre els morts i el Crist t'il·luminarà. Jesús, tot passant, veia un home que era cec de naixement. Els seus deixebles li van preguntar: «Rabí, qui va pecar perquè nasqués cec, ell o els seus pares?» Jesús respongué: «No ha estat per cap pecat, ni d'ell ni dels seus pares, sinó perquè es manifestin en ell les obres de Déu. Mentre és de dia, nosaltres hem de fer les obres del que m'ha enviat. Però ara s'acosta la nit, quan ningú no pot treballar. Mentre sóc al món, sóc la llum del món.» Dit això, escupia a terra, va fer fang amb la saliva, el va estendre sobre els ulls del cec i li digué: «Ves a rentar-te a la piscina de Siloé, que vol dir enviat.» Ell hi va anar, s'hi rentà i tornà veient-hi. Els veïns i els qui sempre l'havien vist captant comentaven: «Aquest no és el que s'asseia davant demanant caritat?» I uns deien: «Sí que és ell.» Altres contestaven: «No, no és pas ell, és un que se li assembla.» Però ell digué: «Sóc jo mateix.» Llavors li preguntaren: «Com se t'han obert els ulls?» Ell respongué: «Aquell home que es diu Jesús ha fet fang, me l'ha estès sobre els ulls i m'ha dit: vés a Siloé i renta-t'hi. Jo hi he anat, m'he rentat i ara hi veig.» Li digueren: «On és aquest home?» I ell respongué: «No ho sé.» Dugueren els fariseus el qui abans era cec. El dia que Jesús havia fet el fang i li havia obert els ulls era dissabte. També els fariseus li van preguntar com havia arribat a veure-hi. Ell els respongué: «M'ha posat fang sobre els ulls, m'he rentat i ara hi veig.» Alguns dels fariseus començaven a dir: «Aquest home, que no guarda el repòs del dissabte, no pot venir de Déu.» Però altres replicaven: «Com és possible que un pecador faci uns senyals tan prodigiosos?» I estaven dividits entre ells. Llavors es tornaren a adreçar al cec i li digueren: «I tu, què en dius del qui t'ha obert els ulls?» Ell respongué: «És un profeta.» Els jueus no es van creure que aquell home hagués estat cec i hagués arribat a veure-hi. Per això van cridar als pares del qui ara hi veia i els van interrogar: «És aquest el vostre fill, qui segons vosaltres va néixer cec? Doncs com és que ara hi veu?» Els seus pares respongueren: «Nosaltres sabem
que aquest és el nostre fill i que va néixer sec. Però com és que ara hi veu i qui li ha obert els ulls? Nosaltres no ho sabem. Pregunteu-ho a ell, que ja és prou gran, per poder donar raó de si mateix. Els seus pares van respondre així perquè tenien por dels jueus, que llavors ja havien acordat expulsar de la sinagoga tothom qui confessés que Jesús era el Messies. Per això, els seus pares van dir que ja era prou gran i que l'interroguessin a ell mateix. Llavors, van cridar per segona vegada l'home que havia estat sec i li diguera: «Dona glòria a Déu, reconeixent allò que nosaltres ja sabem. Aquest home és un pecador». Ell contesta: «Si és un pecador, no ho sé, però sé una cosa. Jo era sec i ara hi veig». Ells insistiren: «Digues què t'ha fet, com t'ha obert els ulls?». Ell els respongué: «Ja us ho he dit i no me n'heu fet cas. Per què? Voleu sentir-ho una altra vegada? O és que també vosaltres us voleu fer deixebles seus?». Ells el van insultar i li digueren: «Deixeble seu, ho deus ser tu. Nosaltres som deixebles de Moisès. I de Moisès sabem que Déu li va parlar, però aquest no sabem d'on és». L'home els contestà: «Justament això és el que em sorprèn. Ell a mi m'ha obert els ulls i vosaltres no sabeu d'on és. Tots sabem que Déu no escolta els pecadors, però sí que escolta els qui el veneren i compleixen la seva voluntat». Mai no s'havia sentit a dir que ningú obrís els ulls d'un cec de naixement. Si aquest no vingués de Déu, no ho hauria pogut fer. Ells li van replicar: «Tot tu vas néixer en pecat i ens vols donar lliçons?». I el van treure fora. Jesús va sentir a dir que l'havien tret fora i quan el trobà li digué: «Creus en el fill de l'home?». Ell li va respondre: «I qui és, Senyor, perquè hi pugui creure?». Li diu Jesús: «Ja l'has vist, és el que et parla». Ell va afirmar: «I crec, Senyor», i el va adorar. Llavors Jesús afegí: «Jo he vingut en aquest món per fer un judici, perquè els qui no hi veuen hi vegin, i els qui hi veuen es tornin cecs». Ho van sentir alguns dels fariseus que eren amb ell i li digueren: «És que nosaltres també som cecs?». Jesús els contestà: «Si fóssiu cecs, no tindríeu pecat, però com que dieu que hi veieu, el vostre pecat persisteix». La història de l'Evangeli d'avui és força llarga, però en tot el text hi ha dos aspectes que destaquen: el pecat i la ceguera. Una ceguera que solament en un cas és física, i que en els altres és espiritual. I és curiós, precisament, aquesta contraposició davant de la qual ens posa Jesús. La història comença amb una pregunta dels deixebles: qui va pecar, ell o els seus pares? I aquesta pregunta ens acompanyarà a tot el text, perquè a la fi el problema de fons, el real, el que hi ha rere el pensament de tots els protagonistes, de veïns, de fariseus, dels pares i fins i tot dels deixebles, és precisament la pregunta del pecat, i sobretot del pecat dels altres. Perquè el cec ho havia de ser per causa del seu pecat, i els pares es desentenen d'ell precisament perquè no els hi atribueixin el pecat. I els fariseus no poden creure el cec perquè és pecador, i menys encara que Jesús sigui un profeta o un enviat de Déu,
perquè era encara més pecador. Però al final la sentència de Jesús ens deixa amb una veritat que gairebé ningú ha pogut veure. La ceguera no és el pecat. El pecat és no voler veure. I la pregunta que ens hem de fer és: què no volia veure la gent? Aquells que veien pecat a tot arreu, a què tancaven els ulls? La resposta fàcil seria dir que, com en els temps de Jesús, vivien en una societat religiosa, veien pecat per tot arreu, i que qui tenia pecat estava allunyat de Déu. Però malgrat això és veritat, aquesta resposta el que fa és allunyar-nos del que nosaltres podem aprendre avui del text. Perquè la pregunta és: a què tanquem els ulls nosaltres? Massa vegades la mirada cap al que ens envolta és també una mirada de judici, com la que trobem al relat d'avui. Una mirada que sense adonar-nos fa als altres responsables de les seves penúries. Expressions com "això s'ho ha buscat" o "té el que es mereix" són molt nostres. Perquè el nostre món potser no titllem a la gent de pecadors, però sí que ens podem arribar a desentendre d'ells, mentre pensem que allò que els hi passa és la seva responsabilitat i no pas la nostra. En l'actuació de Jesús vers el cec, ens explica ell mateix, hi ha una senyal del regne. I aquesta senyal no és el miracle, sinó la compassió que abraça la situació dels altres. A això ens vol obrir els ulls Jesús, a una actitud que recompongui vides, que les dignifiqui, que els hi doni noves oportunitats. La pandèmia que estem vivint en aquest món global i que està atacant amb força el nostre territori és un bon exemple. Perquè al principi podíem mirar-la de lluny, inclús titllar els contagiats d'irresponsables. Però a la fi ja no importa en quina mesura siguis culpable. Ara ja és cosa de totes i de tots. Ja no és moment d'acusacions que per res serveixen. Ara vivim el moment de fer-nos responsables amb els altres, perquè res aporta el judici que acusa del pecat, però de nosaltres pot néixer la compassió que assumeix la càrrega. El pecat és no voler obrir els ulls a la nostra responsabilitat global. El pecat és obviar els altres, deixar-los caminar sols amb les seves penúries. Ens diu el relat de Pau que la llum brilla en Jesús, una llum que se'ns ha atorgat a nosaltres per compartir-la, per abraçar els infortunis i fins i tot les males decisions dels altres amb compassió, en la mateixa compassió que Déu ens ha donat i ens dona a nosaltres. La llum del Senyor ens il·lumina per ser nosaltres també font d'amor i d'abraçada per tots els que pateixen, per totes les que passen mals moments. Sota aquesta llum caminem. Ho fem en el Prat Verd i també en la Vall Fosca. Perquè si de quelcom podem estar segurs és que en totes les circumstàncies Déu és en nosaltres. Ell no ens abandona. Roman al nostre costat amb la seva força, la força que necessitem per afrontar totes les situacions. Res apagarà la seva llum amb nosaltres. I per gaudir-la, solament hem d'obrir els ulls i veure-la. Amén. Und
Déu de misericòrdia, que vessa sobre les nostres vides el teu perdó i el teu amor. Et demanem que la teva abraçada sigui escalf en els moments difícils, força en els complicats i empenta per seguir endavant. Preguem per les persones que estimem, pels malalts, per les que estan delicades de salut. Des de lluny estant, pensem en elles i et demanem que el teu consol i la teva pau les acompanyi. Preguem pels moments complicats que vivim arreu. Fes-nos, Senyor, llum pel que ens envolta. Omple'ns de confiança per compartir esperança i serenor. Que la teva força sigui la nostra per dur-la a totes bandes. Déu nostre, creador de nova vida, fes créixer la nostra fe. Fes-nos madurar en els moments complicats i dona'ns seny i calma per viure. Amén. Que el Pare t'acaroni com el sol del matí. Que el Fill t'abraci amb passió i compassió. I que l'Esperit Sant estrenyi i ompli la teva vida de la força de l'amor. Que Déu ompli la teva vida de la llum que dona pau i tranquil·litat, serenor i forces per seguir el camí. Amén.